queda bé, oi? Em fa més gran. Sí? Pere, què hi fas davant de la televisió? Està apagada. Oh, per això mateix. Diu que si la mires molt fixament s'hi veu alguna cosa. Sí. Au, va, home, va, Pere, sisplau, i la flauta? No. Ara. Molt bé. Adéu. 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 Ep, no estaves castigat? És un càstig injust. I tu sempre m'has dit que s'han de lluitar contra les injustícies, com l'Indiana Jones. Ja fa 13 mesos que estic embarassada, doctor. És que potser tens bessons 3 o 4 en dec tenir. i no saps qui és el pare. Que no ho sé Això no és ningú. important. El que és important és l'amor i que seré mare. Si et deixes algun dia. Pere, que no ho sents? Què hi fas aquí? Memoritzar les notes. Laura, m'és Déu? Sí, sóc jo. L'importaria contestar Sí, un parell de un moment, preguntes. Per tot això del Harrison És que ara és Ford. mal hora, volia veure Meritxell. Només un minut. I com és la dona més envejada del món? L'afortunada que demà superarà el Harrison Ford. És normal, una mare de família molt tranquil·la. Què li dirà quan el vegi? How are you, suposo. Bon dia. S'ho pensava que guanyaria quan va trucar al concurs? Ens pot dir què passa? No puc fer. Per què no aneu a perseguir algun capellà famós i em deixeu en pau? Però senyora, Què li agradaria ficar-se al llit amb el Harrison Ford? què en pensa el seu marit d'aquest sopar? I la seva minyona què en pensa? Perquè vostè és la minyona, oi? Que té fills? Sí, què? No, sí, escolta, és que ara no em va bé, sisplau, hauríeu de marxar. Però podem tornar un altre dia? Sí. Sí, i ja la trucarem, Adéu, Ja adéu. tornarem. Adéu. Gràcies. I tu què fas? Mira la televisió. Maria, t'ho volia dir ara mateix. M'hauria acabat d'arreglar i t'ho hauria dit. Doncs ja no cal. Em sap greu, però és que I és que què? tu em vas enganyar primer. Vas fer servir les meves dades sense permís. Perdó. Tant és. Parlant tot s'arregla, oi? Esclar, tu ho has dit, jo ja ho he dit, tot arreglat. De debò? Tothom pot tenir un mal dia i deixar-se endur per l'egoisme més fastigós. No passa res. Ahir vas dir que era una ximpleria tot això dels concursos i que segur que al Harrison Ford de prop se li veurien tots els defectes. Un dia també et vaig dir que et quedava bé aquest vestit que portes. Què li passa a aquest vestit? I mai no te'n recordes del meu aniversari ni l'apuntes a l'agenda al costat de coses com revisió del gas. Segurament és demanar massa. Tu tampoc no te'n vas recordar del meu. Sí que me'n vaig en recordar, però vaig dissimular per venjar-me. Maria, no pot ser que ens barallem per un home. Mira, el millor que podem fer és que jo renunciï a aquest sopar. Jo no em barallaria mai per cap home, i menys amb tu. Per mi te'l pots confitar. Hola! Hola! Ai, heu vist que... Que què? Que res. Maria, ja et dic que ho lamento i que si vols hi pots anar, que hi vagis tu, ja està, ho sento, perdona. Tu no sents res. Si m'haguessis dit que et feia tanta il·lusió d'anar a aquell sopar, t'hauria dit que podies fer servir el meu nom. I el fet de no dir-ho hauria canviat les coses. Hauries fet el mateix, trair-me. Com vulguis. Jo ja ho he intentat. Si no em vols perdonar i no vols anar al sopar, és cosa teva. Jo ja he fet el que havia de fer, per tant, ho veus? Estic molt més tranquil·la. Jo no penso anar al sopar. Maria. Olga, vine, sisplau. La matriarca ha imposat la seva llei robant un mascle de Hollywood a la que fins avui era la seva aliada. Jo. És la guerra. Doncs mira, això deu... Sí, ja sé que la música és una assignatura molt difícil, però no m'agrada que suspengui res, Pere. Has de ser un home de profit, com el teu pare. Ah, no, jo no vull ser com tu, O no? Jo vull ser futbolista. Futbolista. Doncs mira, la música és molt important per l'esport, per això de la concentració, eh? La mare m'ha castigat una setmana sense veure la tele. Una setmana? Què s'ha passat? Home, a la teva mare li agrada molt això de cantar i té molta sensibilitat per la música. I ara que la Meritxell estava a punt de parir, Has vist el capítol d'aquest matí? només un trosset. Ha trencat aigües? No encara, però ja se sap qui és el pare. Qui és? Un cop d'aire, és verge. Les desgràcies no venen mai soles. Ja sé que no te n'alegres de veure'm, però no n'hi ha per tant. Veure una miqueta la tele. La teva mare t'ha dit que estaves castigat, no? A més, falta el cable. Què vols, que et toqui alguna cosa amb la flauta? Només em faltava això, un recital. S'ha barallat amb la mare. Ah, sí? Per què? Per Harrison Ford, Doncs tampoc no n'hi ha per tant. Ja em diràs que té el fort aquest que no tingui jo. que surt per la tele. I jo, tio, i jo? Mira, quan acabis vés-te a rentar el cap amb el xampú antipolls. És el meu cos.
Fins que facis els 18 el teu cos em pertany legalment. Em passes el pa? Alguna cosa et vaig portar dins meu 9 mesos. Que no te'l van regalar al súper? Això ja no em fa plorar. Ja n'hi ha prou. Boníssima aquesta amanida, Maria. L'ha fet la teva mare? Venia de gust cuinar i he pensat que la Maria potser tenia ganes de fer altres coses. Com ara participar en tots els concursos de la tele i de la ràdio que pugui. Per guanyar premis que després no vols i embolicar-hi tothom. I de segon què hi ha? Canelons de conill. Un altre cop. Vols callar? Què passa ara? Deu tenir pusses. Joan, sisplau. Si t'has barallat amb la Cristina, no m'ho facis pagar a mi ara. Mare, des que vas sortir de comptes fins que vas trencar aigües, quants dies van passar? Tu vas néixer abans d'hora. No estaves acabat de fer. Per què vols saber tot això, Pere? No res, cultura general. Què farem aquesta nit si no hi ha tele? Tothom a dormir. Sols. Va, vinga, dona. I can win your love for me. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much about science. Don't know much about the French actress. Bon dia. Bon dia. Vols un cafè? No, gràcies, em posa de mal humor. Si em prens cada dia. I què? I un suc de taronja. Val. Espero que no em posi de mal humor. Em sap greu, Maria. No et preocupis, ja em passarà d'aquí 200 o 300 anys. Vés-hi tu al sopar d'aquesta nit. T'ho demano perquè sóc un egoista i si no hi vas no tornaré a dormir mai més de la vida, del món, de l'univers. No hi ha res a perdonar. Jo també et vaig enganyar. Ja, però jo encara més. Jo vaig començar. Això és el menys important. T'ho havia d'haver preguntat. De debò? Esclar. Aleshores hi aniràs al sopar. De cap manera, el premi el vas guanyar tu. Jo no hi aniré. Doncs jo tampoc. Bon dia. Hola, bon dia. Te'n vaig, eh? Què vols que faci perquè em perdonis? Que vagi a un programa de televisió i et demani perdó públicament? Ara en aquesta casa tothom vol sortir a la tele, però no cal que et rebaixis tant. Ja t'he dit que no hi ha res per perdonar. Però no penses anar al sopar? Molt bé. Tot solucionat. Em pensava que t'estaries 4 dies sense parlar-me, que sóc ximpleta. Que ximpleta. És igual, ja hi haurà altres oportunitats per anar a sopar amb ell, no et sembla? Oh, i tant. Qualsevol dia el truco i... I aquest nen per què ha de tocar la flauta, ara? No he dit res.